Hola, bona vesprada. Avui encetem el nostre informatiu amb la trobada de malalts i malaltes mentals que tingué lloc ahir al pavelló cobert de Sueca. Allí els usuaris de distintes associacions pogueren gaudir d'algunes activitats esportives. Durant el matí d'ahir, el pavelló cobert va acollir l'encontre d'un grup de persones que pateixen alguna malaltia mental. Es tracta de la trobada que té lloc tots els anys a Sueca i que enguany celebra la seva novena edició. És una jornada molt lúdica en la qual pues, també poden trencar barreres en el que se tracta del tema de malalts mentals, no? Que no són el que en el telediari ho vegueu, que no és tant el tema. No? Venen de CES, venen de Crisos i venen d'altres associacions. Hi ha diversos de la zona d'Alacant i diversos de la zona de Castelló i nosaltres. A banda d'aquestes jornades esportives, pues, també hi ha un altre tipus de tallers en la qual pues, avui concretament ha vingut un gran pintor com és el Conrado i també anem a fer un taller de maquillatge. L'associació en aquests moments som uns 160 socis, són de tota la Ribera, inclús algú de fora de la Ribera Baixa. És associació de familiars i malalts mentals, o sigui que poden ser socis igual els familiars que les mateixes persones en enfermedad mental i tenen els mateixos drets, per supost. Tots els anys venen ací unes 500 persones. D'ells pues, seran uns 400 que tenen l'enfermedad mental. I, o sea, ací en Sueca quasi ni se donen compte que per ací estan passant totes aquestes persones perquè veguen que no n'hi ha problema, que no són agressius, que, o sea, que, a més, ací els mateixos del polideportiu, inclús mos diuen que se comporten millor que les altres persones que se consideren com a normals. I això és una cosa que no només se devia de fer en Sueca, sinó si poguera ser en altres llocs. Nosaltres hem anat dues vegades a Sagunto, que han fet també aquesta activitat, i una a Alzira i una altra a Endènia. Però, a part d'això, no han tingut la sort que tenim nosaltres, perquè nosaltres, així, en el poble, pues, n'hi ha molts col·laboradors que ens ajuden, pues, per exemple, Llinares ens dona el gelat, la cooperativa ens dona l'arròs, Sada ens dona el pollastre, la Conga la beguda, les empreses les camisetes i Pegui. O sigui que n'hi ha molta gent a volcar i ajudant-nos a tot això. Esperem que puguen celebrar-ho per molts anys i de segur que aquesta idea de reunir a malalts mentals serveix de gran ajuda a molts dels seus familiars i fins i tot pot donar a conèixer aquestes associacions a les persones que pateixen alguna malaltia i no saben on adreçar-se. Així que ja saben, les persones interessades poden dirigir-se ara a aquesta associació. I continuant en matèria d'inscripcions, si ahir els contàvem que el campus Cristian Castells ja havia obert la seva matrícula, ara els diem que a partir del dilluns els més menuts i les més menudes poden també apuntar-se a l'escola d'estiu. Són dos els centres que serviran com a espai d'entreteniment per als xiquets i xiquetes. I és que l'Ajuntament s'ha vist obligat a ampliar l'oferta degut a l'augment de places sol·licitades. L'escola d'estiu enguany, en un esforç que hem fet, hem aconseguit que pugui atendre en lloc de 200 xiquets, com fins ara, a 250. I a banda, fer-la en dues escoles, en les dues escoles públiques que tenim, en Carrasquer i en Cervantes. Per què? Bàsicament, perquè sabeu que les dues escoles estan molt lluny una de l'altra i som conscients que moltes vegades la que ha d'anar a dur-los és la iaia moltíssimes voltes, i una iaia amb dos xiquets menudets per anar cap ací cap allà, doncs la veritat és que està lluny. Aleshores hem estat parlant amb les dues escoles s'han mostrat conformes i finalment sí que ho farem així. Totes les coses que se fan en una escola d'estiu són lúdiques i a més se pretén que siguin lúdiques. És una cosa per anar a passar-ho bé perquè els xiquets s'entretinguin, no és una cosa de dir tipus un repàs que van ahir els xiquets tot l'any a l'escola i després més. I a més jo trobo que ha de ser aixina, perquè els xiquets ja compleixen, se suposa, durant l'any i l'estiu pues, és com ha sigut tota la vida per a divertir-se. I el que fem és, pues, com que hi ha tantes persones treballadores, tantes famílies que treballen els dos, pues buscar una miqueta que aquests xiquets puguen passar-ho bé encara que sigui aquestes horetes. Serà de 9 a 1 del migdia en les dues escoles. I anem a intentar, la idea és que vagin 125 a un lloc i 125 a un altre. Els monitors han sigut triats pel Consell de la Joventut, que ho ha fet tenint en compte l'experiència d'aquests joves amb l'oci infantil. Els atendran 26 monitors
que s'adirixen a una mitjana d'uns 10 per cada xiquet, i d'aixòs 26, un és per a discapacitats, per als xiquets que tenen algun problema de mobilitat, etc. I n'hi haurà dues persones, com que enguany se fan dues escoles, hi haurà dues persones que faran una miqueta de coordinació de cada escola. Perquè si no és molt complicat, una persona sola és d'ací cap allà, d'allà cap ací, és difícil. Vull deixar clar que el termini de matrícula comença este dilluns mateix, a dia 19, i acabarà el dia 30, i que s'atendran les sol·licituds per rigorós ordre d'entrada. Totes les mares i pares que vulguen ara que els seus fills o filles gaudisquen de les activitats preparades per al mes de juliol, deuran avançar-se si no volen quedar-se ara sense plaça. I precisament fou un dels centres de l'escola d'estiu el que va acollir ahir la particular Fira del Llibre, en la que estigueren presents molts alumnes i familiars. És la quarta vegada que les escoles Carrasquer organitzen esta fira, en la que els xiquets i xiquetes poden adquirir els llibres que més els agraden, al mateix temps que passen una agradable vesprada amb les activitats proposades pels tallers posats en marxa junt a l'estand de la fira al jardí davanter d'este centre. A més, amb esta nova edició de la fira, l'AMPA del centre diu renovar el seu compromís amb l'ensenyament del valencià i en valencià. És una fira que funciona molt bé, dona gust veure la quantitat de xiquets que venen, en els pares, en els avis. Hi ha xiquet que ve un dia en una iaia i l'endemà porta el iaio o porta sa mare i es convenç per a que li compren dos llibres. Està molt bé. La gràcia que té és que, com que els llibres estan tan prop, els xiquets es poden tocar i poden triar el llibre que vulguin. No és allò de el llibre que els han manat en classe o el llibre que els han regalat i potser no els agrada, sí, cada xiquet es tria el tema que li agrada. La idea d'esta fira, doncs, és, entre d'altres, la de voler expressar la convicció d'esta escola que pensa que sols amb iniciatives com esta de promoure la lectura en valencià i l'augment dels recursos didàctics per fomentar l'ús vehicular de la nostra llengua, el valencià podrà créixer en ús social i cultural. I per a parlar de cultura, qui millor que la nostra companya Sale Santón, que ara ens avança el programa d'este cap de setmana. Avui, divendres 16 de maig, a les 8 de la vesprada, podran gaudir d'una conferència emmarcada en el cicle de Ciència a l'Abast, promoguda per la Regidoria de Cultura. La periodista Maria Josep Picó serà qui tracti a la Biblioteca Suecana la temàtica de la destrucció de les marjals al canvi climàtic. A les 9 de la nit es celebrarà la mostra final del segon concurs de monòlegs acompanyada per l'actuació musical de versió acústica, uns actes que podran escoltar l'Espai Moret d'Esportxets. Més tard, a les 10:30, hi tindrà lloc un grup d'actuacions a càrrec de l'Ateneu Musical, en homenatge a diversos compositors valencians. Al Centre Municipal Bernat i Baldoví, els assistents podran escoltar, entre d'altres, un pasodoble de José Serrano, l'adaptació d'Enric Murillo, del bolero de l'Alcúdia i el bolero de Castelló de Matilde Salvador. Col·laboraran també en l'acte el grup de tabals i dolçaines, la Xala, i el grup de danses Almogàvers. Demà dissabte a les 7 de la vesprada i a la capella del Santíssim Crist de l'Hospitalet, Humberto Quagliata serà qui protagonitze un majestuós concert de piano. I per últim, recordar-los que fins diumenge poden visitar a l'Espai Moret l'exposició de fotografies de Setmana Santa Ciutat de Sueca. I un apunt esportiu ara, recordar-los que demà el Sueca juga l'últim partit de temporada, amb escasses possibilitats de salvació, les mateixes que té el nostre company Julián Sáez, que es casa demà, i des d'ací volem desitjar-li moltes felicitats al costat d'Eva. Enhorabona. Se reluce, baila sevillana. La noche es tu pelo, misterioso velo de una raza antigua gitana. Baila, los duendes de la cava van en tu mirada, niña cordobesa. Entre palmas y cantevillas, tu semblante de tu vieja quipe y grandeza.